som el Lluc Mas, president de l'Institut Mallorquí Ciències de l'Espai, i avui, amb Astronomia Popular, en aquesta càpsula parlarem de la claredat de la Lluna, dels refranys que hi fan referència. La Lluna més clara de l'any. Trobam molt de refranys que fan referència a les llunes al llarg de l'any. Hi ha tota una sèrie de mesos que diuen que la seva lluna és la més brillant, la més clara. Però la de gener ho és especialment. Anem a veure per què. Aquests refranys, com els que teniu aquí, són referits concretament en el mes de gener. Les nits de gener, les més clares de l'any solen ser. Si vol veure la lluna bé, mira-la pel gener. Però n'hi ha un d'especialment vell i que m'he permès una petita llicència, que és la paraula que hi ha entre parèntesis, per evitar que ningú se senti un poquet discriminat. D'amors, sempre el primer, i de llunes, la del gener. Anem a veure per què. Per què aquesta lluna de gener és tan brillant i per què hi ha tant de refranys que hi fan referència. Veus aquí que n'hi ha que xerren d'altres mesos. Per exemple, lluna setembril, la més clara de l'any. Però gairebé tots fan referència en el gener. La lluna d'agost fora la millor si la del gener la deixàs fer. O aquella altra, la lluna d'agost clareja quan es fa fosc i vol ser com la del gener, però no ho arriba a ser. És a dir, el gener sempre té la lluna més rellevant que la dels altres mesos. Anem a veure per què. Veiem aquí una línia horitzontal que simula l'horitzó local, amb un personatge que l'utilitzarem per veure el punt d'orientació, el punt d'observació. Si nosaltres mirem cap a tramuntana, cap a nord, i amb un angle de 40 graus per damunt l'horitzó, localitzarem perfectament l'estel polar, que és un estel de segona magnitud, i que projectant aquest estel, la seva projecció damunt l'horitzó, ens donarà el punt cardinal nord. I per tant, a l'altre costat tindrem el punt cardinal sud. Si ara ens posam un poquet més al mig i prolongam aquesta línia frontal perpendicular a l'eix nord-sud, tindrem a l'enfront oest i a darrere est. Per tant, ja tindríem localitzats els 4 punts cardinals. I just damunt el cap ja sabeu que hi teníem el zènit. I de bat aquí. Si prolongam l'eix que ens du cap a la polar i traçam un angle de 90 graus en la corresponent línia, ens dirà per on passa l'equador celest mirant cap a sud. Això és important, mirant cap a sud. Per tant, tindria localitzat l'equador celest a 50 graus. I mireu com 40 més 90 més 50 són els 180 graus que hi ha de nord a sud a l'horitzó, perquè és aquesta línia horitzontal i per tant s'han de 180 graus. Aquests 50 graus és la diferència que falta entre els 180 i els 130, que són els 90 més els 40. Per tant, tenim a 50 graus en el sud l'equador celest. A 23 graus i 45 minuts tenim per damunt i per davall de l'equador l'eclíptica, que és per allà on passen el Sol, la Lluna i els planetes, i també per damunt, 23 graus i 45 minuts, per damunt de l'eclíptica. Per tant, tenim aquest marge entre les dues. Aquí tindríem l'eclíptica quan està més elevada damunt l'horitzó sud. Si tenim en compte
que la lluna pot estar 5 graus per damunt o per davall de l'eclíptica, arribarem a veure que en el solstici d'hivern la lluna està tan alta, o gairebé tan alta, com el sol a migdia en el solstici d'estiu. És a dir, que a mitjanit del solstici d'hivern la lluna està molt elevada i per això, al cap d'un mes que hi segueix estant, que és el mes de gener, la lluna està tan alta, fixeu-vos, pràcticament a 80 graus, que quan travessa l'atmosfera, que quan que n'ha de travessar poca, relativament poca, perquè és pràcticament vertical, és més brillant. I per tant, això mos diu que la lluna del gener i de mos sempre el primer. Aquesta altra diapositiva, no vos assusteu, només és per explicar una sèrie de coses que hi ha al voltant d'aquest fet. Mos diu com és que la lluna en el solstici d'hivern a mitjanit, el ple, està tan alt com el sol a migdia en el solstici d'estiu. Però això ja ho contarem un altre dia, a una altra càpsula. Bones nits.